Passem al punt número 3, que és la proposta de resolució sobre el traspàs de les competències de la gestió del cos de lletrats de l'Administració de Justícia a la Generalitat, proposada pel grup parlamentari Esquerra Republicana. Gràcies, president. Avui defensem i debatem aquesta proposta de resolució sobre el traspàs de competències de la gestió del cos de lletrats de l'Administració de Justícia de la Generalitat i volia donar una salutació i un agraïment als companys i companyes del sindicat del SICAP que avui ens acompanyen, que són també qui ens van traslladar aquest neguit i amb ells vam fer aquesta proposta de resolució que esperem que avui sigui aprovada. I és que en aquesta comissió sovint parlem de com millorar i fer més eficient l'administració de justícia i un dels temes cabdals que de fet també vam debatre al passat ple de la mà d'una moció de Junts per Catalunya és precisament els treballadors i treballadores que conformen i treballen cada dia a la nostra administració de justícia. I un d'aquest cos és el cos de lletrats i per això nosaltres entenem que les competències han de passar a la Generalitat, com consten en altres treballadors, com serien els gestors, els auxiliars, per donar a terme un millor servei a la nostra justícia catalana. A l'exposició de motius nosaltres ja expliquem que això té cabuda, que podem tenir aquestes competències segons també el nostre Estatut d'Autonomia de Catalunya. També tenim resolucions i doctrina que així ho indicarien. Per tant, el que fem avui simplement és, amb aquesta proposta de resolució, instar des del Parlament de Catalunya al Govern de la Generalitat perquè sol·liciti formalment a l'Estat espanyol, en el marc de la Comissió Mixta de Transferències en matèria de justícia, aquest traspàs de competències del cos de lletrats de l'Administració de Justícia que faria molt més eficient la nostra administració de justícia catalana. Defensem aquest traspàs precisament per millorar, per una banda, les condicions d'aquests treballadors i treballadores i per això també demanem el traspàs corresponent en matèria pressupostària per fer front a aquesta nova funció, però tot, com deia al principi, amb aquesta visió de poder millorar el nostre servei i donar una atenció que mereixen tots els professionals que s'hi dediquen cada dia i que gràcies a ells la nostra justícia funciona, perquè sense ells i elles seria encara més impossible. Així que un agraïment immens a tots els treballadors i treballadores que cada dia feu millor la nostra justícia a Catalunya. Gràcies. Ara és el torn del grup parlamentari de Junts. Gràcies, president. En primer lloc, també des de Junts per Catalunya, donar la benvinguda als companys del SICAP que avui ens acompanyen en aquesta comissió. Agrair-vos la feina incansable que feu, avui també un dia més defensant els vostres drets, però també a la vegada amb aquest sosteniment que feu dels jutjats del nostre país i, per tant, tota aquesta feina incansable que heu fet durant anys. Des de Junts per Catalunya ja els avancem que votarem a favor d'aquesta proposta de resolució, com no pot ser de cap altra manera. Perquè per nosaltres aquesta proposta de resolució, i també ho deia la diputada Balsera, és una mica una continuació, si m'ho permeten dir així, de la interpel·lació i de la moció subsegüent que va presentar magníficament el meu company Isaac Padrós en el ple del Parlament. I, per tant, el compromís de Junts amb la reivindicació del SICAP es mantenen alterades des de llavors. Per tant, votarem a favor d'aquesta proposta de resolució perquè entenem que va a la direcció correcta. A la direcció correcta d'enfortir les competències de la Generalitat i fer que el servei públic de justícia sigui més eficient, més àgil i més proper a les necessitats del nostre país, que és Catalunya. S'exposa també a la proposta de resolució que la Generalitat gestiona el personal del Servei de l'Administració de Justícia, infraestructures i mitjans materials, però el cos de lletrats de l'Administració de Justícia, que són una peça clau pel funcionament de les oficines judicials, depenen encara del Ministeri espanyol. L'Estatut reconeix competències en l'àmbit de la Generalitat en l'àmbit executiu i la jurisprudència també deixa clar que és possible fer aquesta gestió dels mitjans personals sense afectar la unitat jurisdiccional i la naturalesa del cos. Per tant, no estem plantejant res que sigui extravagant jurídicament, sinó que al final el que estem plantejant i reclamant és una cosa que és perfectament viable. També compartim que aquest procés s'ha de fer comptant amb els recursos econòmics suficients i sobretot també escoltant els representants i els professionals afectats, com demana aquesta proposta de resolució. I amb tot, des de Junts, també volem dir que per nosaltres aquest pas va molt més enllà d'avui provar només aquest traspàs del cos de lletrats de l'Administració de Justícia, perquè mentre Catalunya continuï patint un dèficit estructural d'autogovern en matèria de l'àmbit de la justícia, mentre hi hagi masses decisions que depenen i es prenen a Madrid, lluny de la realitat dels nostres jutjats i tribunals, i mentre no sigui Catalunya qui puguem decidir les nostres decisions també en l'àmbit de l'Administració de Justícia, Catalunya no podrà desplegar tot el seu
potencial. En definitiva, avui donem suport a aquesta iniciativa perquè representa per nosaltres més capacitat de gestió, més eficàcia institucional i més autogovern per Catalunya. Som molt conscients que Catalunya necessita una administració de justícia gestionada des de Catalunya íntegrament amb els recursos i amb les eines necessàries per un millor servei als ciutadans. I per nosaltres, aquesta millor garantia per disposar d'aquesta administració de justícia plenament adaptada a les necessitats del nostre país passarà sempre perquè Catalunya esdevingui un estat i tingui totes les competències possibles en tots els àmbits. I mentre això no sigui possible, continuarem treballant per guanyar espais d'autogovern i per reclamar els traspassos pendents. Per tot això, avui donarem suport a aquesta proposta de resolució i, de nou, moltíssimes gràcies, ICAP, per tota la feina que feu. Gràcies. Ara és el torn del grup parlamentari popular. Moltes gràcies, president, per anunciar que des del grup parlamentari del Partit Popular no donarem suport a la proposta de resolució, a excepció del punt 6è, que si hagués estat redactat d'una altra manera potser inclús hi haguéssim pogut votar a favor, però com està dintre del marc d'aquest traspàs de competències que demanen, doncs amb el punt 6è ens abstindrem. Moltíssimes gràcies. El grup parlamentari de Vox. Sí, gràcies, president. Entenem que la proposta d'Esquerra Republicana vulnera la unitat jurisdiccional i excedeix i s'extralimita en l'àmbit competencial, ja que el cos de lletrats de l'Administració de Justícia depèn exclusivament del Ministeri de Justícia i els arguments esgrimits en aquesta proposta de resolució per part de la formació Esquerra Republicana són totalment forçats, afecta la unitat del cos de lletrats de l'Administració de Justícia i, per suposat, tenen un objectiu clarament ideològic. És per aquesta raó que votarem en contra. D'acord, ara és el torn del grup parlamentari de Comuns, simplement per anunciar que votem a favor d'aquesta proposta de resolució. Ara és el torn del grup parlamentari dels socialistes. Gràcies, president. Des del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar compartim l'objectiu de continuar avançant en el desplegament de les competències de la Generalitat en matèria de justícia i especialment de millorar la coherència, l'eficiència en la gestió dels recursos humans que integren l'Administració de Justícia a Catalunya. Deixi'm també que faci una salutació als representants dels treballadors que avui ens acompanyen en aquest punt. Actualment, la Generalitat ja gestiona bona part del personal i dels mitjans materials d'aquest àmbit, mentre que el cos de lletrats i lletrades de l'Administració de Justícia continua depenent de l'Estat. I creiem que és raonable que aquesta qüestió es pugui abordar en el marc institucional que correspon i que s'explori un model de gestió més coordinat i més adaptat a les necessitats de Catalunya. Per aquest motiu, el nostre grup donarà suport al conjunt de la proposta de resolució i acceptarà els 6 punts que s'hi plantegen. Compartim en primer lloc que s'obrin les negociacions amb l'Estat per abordar aquest traspàs i que, si és necessari, es facin les modificacions normatives que calguin per donar-hi un encaix jurídic adequat. Ara bé, també creiem que aquest procés s'ha de fer amb garanties. Qualsevol avenç en aquesta matèria ha de preservar la unitat i la naturalesa estatal del cos i el seu règim estatutari bàsic, els principis d'igualtat, mèrit i capacitat i també la mobilitat interterritorial. Per això ens sembla adequat que la proposta parli d'un model de gestió compartida i de mecanismes de coordinació entre les diferents institucions implicades. També és important una altra qüestió, els recursos. Qualsevol traspàs de competències ha d'anar acompanyat de les dotacions pressupostàries necessàries. No tindria sentit assumir noves responsabilitats sense disposar dels mitjans suficients per poder-les exercir correctament. I, evidentment, un procés com aquest s'ha de fer comptant amb els professionals. Cal escoltar les organitzacions representatives dels lletrats i lletrades de l'Administració de Justícia i tenir en compte les seves aportacions durant la negociació. Finalment, compartim també que s'analitzin les situacions de temporalitat existents, especialment les del personal substitut que durant anys ha desenvolupat funcions estructurals en el funcionament de les oficines judicials a Catalunya. Per tant, el nostre posicionament és favorable al conjunt de la proposta. Entenem que planteja una via per avançar a través de la negociació i la cooperació entre administracions cap a una gestió més coherent i eficient. I sempre, evidentment, respectant el marc jurídic i amb un objectiu final que crec que tots compartim, millorar el funcionament de la justícia i el servei que prestem a la ciutadania de Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies. Procediment, donat que no n'hi ha esmenes en aquesta proposta de resolució, procedim a la votació, tenint en compte la votació separada del punt número 6 que ha demanat el grup parlamentari popular. Llavors, primer votem aquest punt, votem el punt número 6. Vots a favor? Grup parlamentari del PSC, Junts, Esquerra i Comuns. 13 vots a favor, vots en contra, grup parlamentari de Vox, un vot,
i abstencions, 2 abstencions, quedaria aprovat aquest punt amb 13 vots a favor, 1 en contra i 2 abstencions. Ara procedim a votar la resta de la proposta de resolució. Vots a favor. Grup parlamentari socialistes, grup parlamentari de Junts, grup parlamentari d'Esquerra Republicana i grup parlamentari de Comuns, 13 vots a favor, vots en contra, grup parlamentari popular, grup parlamentari de Vox, 3, llavors quedaria aprovada amb 13 vots a favor i 3 vots en contra.